sinó per aprofitar i parlar de tot el que va significar el període que va iniciar la formació de la Segona República fins a arribar al final del franquisme i l'inici de la transició democràtica. És a dir, són dues quinzenes, un mes en els quals s'aprofita per fer actes relatius relacionats amb tot això i sobretot per projectar-ho al llarg de la situació. Avui, com una proposta que va venir per part de la Montserrat Duc, que també ha dit que és la contemporània de la Universitat de Rovira i Virgili, doncs aprofitem per tenir el vent de presentar el llibre Dret a castigar, la llei de la responsabilitat política del Catalunyès, 1939-1945, de l'Albert Soler Fernández, un treball de final de grau, que no dic quina sort tenir-ho, doncs, o que tingui la suficient solidesa com perquè ja estigui un poc més en un llibre, que jo no crec que tampoc acostuma a passar molt sovint. I a més, doncs, que hi hagi un editorial, com a ciutat editorial que hagi assumit la seva ocupació. Ja sense més preàmbul, pot ser de l'Albert. Moltes gràcies, Jordi. Bona nit a tots i a totes. A mi fa molt de vaig fer la presentació directament a l'arxiu, tot i que la documentació objecte d'aquest treball no se sap en aquest arxiu, però aquest és l'arxiu de la Comunitat de l'Arxiu Municipal. Vam presentar la setmana passada a Constantí, coincidint amb la festa major d'hivern, perquè, de fet, és una cosa una mica rara que un llibre de caràcter comarcal que tracta dels pobles, que tingui un poble a la comarca del Tarragonès, ho eviti o ho impulsi l'edició i ho acabi d'editar en Silva de dimensió comarcal. No és gaire habitual això. Però aquesta entitat és una de les que ara ens referirem a les diverses modalitats de la repressió franquista. Va ser incautada en aplicació de la legislació sobre les anomenades bienes marxistes, i és una entitat que després es va recuperar gràcies a la persistència i l'esforç dels socis històrics. Es va recuperar la democràcia 79, una de les poques entitats d'aquest tipus que es va recuperar. Moltes altres van ser venudes o simplement van ser municipalitzades en qualsevol moment. Penso en Torre d'Embarra, penso en Morell, penso en la Violeta d'Altafulla i tantes altres. No? En aquest cas hi ha doncs una singularitat per la persistència i la tenacitat d'una parella de famílies sòcies que l'entitat segueix, no? I ha publicat coses que el viu de la terra, coses que han fet de la mateixa entitat o del poble, però en aquest cas s'ha llançat, diguem, a promoure un estudi de caràcter comarcal molt important. I ho dic així, no perquè siguem amics, l'Albert i jo, sinó per diverses raons. La primera raó és que, efectivament, com deia abans el doctor Piqué, és un treball de fi de grau. Ara els estudiants, per tenir el títol, han de fer un treball final d'investigació. Els treballs, com sempre, n'hi ha de molta qualitat, tant de menys qualitat, i treballs que simplement passen al tràmit. El treball de l'Albert ens va semblar molt ric a tots. I aleshores, la convocatòria després d'un parell d'anys, la convocatòria del Mundial Democràtic per ajuts a l'edició, ens va fer pensar que podria estar bé intentar editar-lo. I aleshores, com que calia un aval d'una entitat, doncs una mica hem tancat el cercle, no? Fer la quadratura del cercle. Amb la qual cosa, un jove de 22 anys, que fa un treball que és preceptiu per canviar el títol, es troba que ja té el seu primer llibre al carrer, que és el seu primer llibre, el Albert. Estic segura que ens oferirà moltes altres investigacions, no sé si sempre al voltant de la repressió franquista, que és un tema que l'apassiona i que el motiva molt, o sobre altres qüestions. Bé, aquesta és una mica la gènesi del llibre. I dic que és un treball important perquè no tenim una síntesi a Catalunya d'aquesta modalitat repressiva, que seria en principi la repressió econòmica. Després veurem que no va ser tan a jutjar l'escandall econòmic. La pretensió era econòmica, però va acabar sent més aviat de revenges, de socialització amb la por, de temoriment, etc. No tant des del punt de vista del que efectivament van acabar
important des d'un punt de vista monetari o patrimonial. A Catalunya no tenim més que alguns estudis locals interessants. Tenim el llibre de Conchita Mir sobre les responsabilitats polítiques a la demarcació de Lleida. Tenim un altre llibre anterior del Francesc Vilanova, referit a Barcelona, fonamentalment més aviat d'una èlite urbana determinada, de persones amb relevància política a l'època de la República, i poca cosa més. A diferència d'altres pobles de les Espanyes on, per exemple, a Galícia hi ha una síntesi global del tema, feta per la dirigida del professor Prada, a l'Aragó, una altra, feta per l'Àngel Azenarco i el Julián Casanova, molt interessant. I després hi ha una altra, un altre col·lega del Gómez Oliver, referida a Andalusia. Aquestes són que coneguem, i acaba de sortir un dossier específic a la revista Història del Present sobre la relació econòmica, són les que coneixem. No? Per tant, l'obra d'Albert, diguem-ne, com sempre, no? Altres estudis ho tindran en compte, o és el germen del que pot ser anar a la llarga, això ha de ser un projecte probablement col·lectiu, a una síntesi del que va representar aquesta legislació essencialment d'engèntica. Mireu, la repressió franquista, intentarem no xafar-nos amb els arguments, la repressió franquista és la columna vertebral del règim. O sigui, el règim, una dictadura, no s'entén si no és sobre la base de l'exercici de la repressió, és l'antítesi de la democràcia. Encara hi ha democràcies que tenen graus també d'exercici de les llibertats. Aleshores, hi va haver una repressió de tipus militar, uns anys de guerra. Solià Espinyana fa molts anys va publicar els 5.000 escaig, molts escaig, ingenus, no? Uns anys de guerra que es van celebrar a l'Audiència de Tarragona. Ara fa poc, amb un treball d'anys de l'Arxiu Nacional de Catalunya, coneixem, això arriba fins a l'any 76 o 77, per tant incorpora els processos del Tribunal de Públic i tot el judici sumaríssim. Es parla de 80.000 persones encausades, des del 36 fins al 76, 80.000. Això és un nivell de xarxa, està publicat i comença a ser motiu d'estudi darrerament. No? Bé, sabem que les cooperatives, les entitats, com abans deia el sindicat agrícola, van patir la confiscació, etc. Moltes modalitats doncs, de repressió. Aquesta pretenia ser de tipus econòmic. Volia dir que era el càstig, per això Albert molt intel·ligentment es planteja l'interrogant. Dret a castigar. L'estat franquista tenia dret a castigar. A castigar, aquí hi ha evidentment una base judeocristiana molt clara, a castigar els que han delinquit i en què havien delinquit. Mireu, eren susceptibles de passar per aquesta audiència, per aquesta jurisdicció especial, per aquesta és una altra. Totes aquelles persones que, per sentència de Consell de Guerra o per a iniciativa de les institucions, ajuntaments, Guàrdia Civil, el mateix exèrcit, o delació, denúncia personal, tenien vinculació amb la dialèctica de la Guerra Civil, amb tots els colors del verd, el roig del front d'esquerres. Ell ens explica amb uns quadres magnífics quina és dels 632 afectats, dels quals 40 dones de la comarca, de la nostra comarca, quin és l'origen de la imputació i de la sentència. Qui eren doncs els que van ser imputats? Va ser imputat, el fet que hi hagi 40 dones ja ens ha de fer pensar, tenint en compte que si bé durant la República les dones van
començar a poder expressar-se com a subjecte històric ciutadà, és quan van assolir el dret al vot i van tenir participació. El fet que hi hagi dones que no tenien pas càrrecs destacats, només n'hi va haver una que tingués un càrrec destacat, la bibliografia de la qual va fer el Jordi Piqué fa uns anys en la col·lecció del Cercle Guillem Bové. Ara no em ve el nom concret, perquè ja en aquestes edats ja no s'han de l'altre. De 632, només 390, dos terços, tenien militància. Els altres ni això. Simplement van ser inculpats i van ser processats per aquesta jurisdicció especial. Una dictadura, òbviament, es caracteritza per una manca de separació de poders, tot i que en una democràcia, tampoc això és un sovint llevat de separació de poders, però era una jurisdicció específica i especial. Sembla que a Catalunya això ha afectat per l'ordre de 13.504 persones, però només és un 4 per 1.000. La taxa que tenim al nostre comarca és molt superior. Ens ho explicarà després el Albert. Jo crec que es dona en aquest tema una mica el mateix que ja fa uns anys ens va explicar el doctor Soler Sabater, en el sentit d'una major valentat repressiva, repressora, violenta a les comarques rurals que no pas a les urbanes. Probablement perquè hi havia un ajustament de comptes de diversos tipus i es va aprofitar la vinentesa. I aleshores la dinàmica de confrontació que va començar durant la República i es va incrementar durant la guerra, la guarda, després va acabar combinant en aquesta inculpació de tantes persones. Però abans us deia, tenia finalitat repressiva, és la peça de repressió econòmica. A nivell espanyol, i després de moltes batalles, que jo sàpiga, ben documentat, només hi ha el retorn de part de béns que havien estat incautats a la família de Negrín i de Salvador de Madarià. Altres o no van ser retornats o ningú ha estudiat i per tant no estem en condicions de dir-ho. Evidentment la família de Companys i la família de Macià i la família de tots els aquí, al final trobareu una relació de les persones inculpades a cada una de les poblacions de la comarca del Tarragonès. Com que hem tingut una transició tan eficient entre l'amnèsia i l'oblit, que potser en algun moment, ja no dic que no fos funcional l'èxit de l'operació, però evidentment això passa comptes després, no? I en termes de qualitat democràtica jo crec que tenim enormes dèficits. No? Aleshores, el mínim que podem fer, en la mesura que no hem sortit d'una dictadura i hem fet una democràcia, ja vam tenir 40 anys de dictadura i ja portem 40 anys de la democràcia del 78. Com a mínim, ja que no es va fer el que es fa normalment, el que s'ha fet a les antigues dictadures de Llatinoamèrica o el que s'ha fet a Sud-àfrica o el que s'ha fet d'una altra manera en alguns dels països de l'antiga Unió Soviètica, que és les dinàmiques de veritat, justícia i reparació. És a dir, enfrontar-se a un passat que és traumàtic, que és dolorós, però reconèixer la dignitat d'aquestes persones, reconèixer el pluralisme, reconèixer les barbaritats, la violència d'estat, etc. Això no s'ha fet, el mínim que podem fer, i per aquestes coses treballa el Memorial Democràtic i per aquestes coses aquesta magnífica activitat col·laborativa que cada any al voltant del 15 de gener, quan van entrar els dits nacionals, els franquistes de Tarragona, cada any tenim oportunitat amb llibres, exposicions, xerrades de reflexionar al voltant del que va significar efectivament aquest final de la guerra que va implicar l'assentament d'una dictadura que a més es basava en una legitimitat d'origen que era haver guanyat una guerra. Una legitimitat més cruenta que aquesta, impossible. La dictadura va durar perquè després aquesta legitimitat d'origen de la victòria militar
es va recolzar a partir dels 25 anys de Pau, perquè dels anys 60, en el desenvolupisme, efectivament en l'arrelament de les lògiques capitalistes, l'accés a la societat de consum, en el pacte amb els americans, etcètera. Això i l'actitud de la diplomàcia internacional, inhibida durant la guerra i tolerant amb el franquisme durant tota la dictadura, va fer que fos llarga, fos molt llarga. Tornant al treball que estem comentant, jo crec que és clarament, com us deia, un llibre que serà molt citat i que és molt meritori que l'hagi escrit una persona tan jove, perquè ell s'enfronta a una documentació que no és una documentació senzilla de treballar, és una documentació judicial, les condicions de conservació de la qual tampoc han sigut òptimes. Per tant, no és magnífica la possibilitat de lectura, a vegades els expedients estan mutilats, i s'ho mira pel dret i pel revés. És a dir, si vosaltres veieu el llibre, com s'incoen els expedients, i tenim abundant cartografia i amb els tractaments ja tan magnífics que vol fer, els programes d'ordinador, Excel, etc. Gràfiques que l'editor ha cuidat que siguin en color i per tant són molt, molt il·lustratives de tot el procediment. Doncs és un jove historiador, de fusta d'historiador, jo diria fusta noble d'historiador, que farà bé les tasques que es plantegi. Com que de tipus comarcal no n'hi ha cap que treballi amb aquest, serà molt citat i serà pauta per a altres estudis. I segurament, com sempre diem, a partir d'un seguit d'estudis d'abast local i comarcal és com podem confegir una síntesi en l'àmbit català. No? Per tant, i per no allargar-me massa, les responsabilitats polítiques són una dimensió teòricament de càstig d'ordre econòmic. Però què va passar? Va passar que la jurisdicció va col·lapsar amb una quantitat infinita d'expedients en marxa, una mica el mateix que va passar amb les presons. Estan dins de les presons, aleshores van haver d'improvisar alguns sistemes de redempció, de penes, etc., d'indults, perquè és que era... Hi ha un llibre que diu Espanya era una prisió. Bé, aleshores, al final van acabar situant un topall a partir del qual aquella persona estava obligada a fer efectiva la multa. La multa, podria ser una multa, o podria ser una confiscació, una pèrdua absoluta de béns. Evidentment, hi ha graus, i són els graus, a vegades amb moltes errades, com passa en general amb tota la documentació de la repressió, no? Més catalanista i anarquista. És de l'Acció Catalana Republicana i anarquista. O sigui, unes bogeries increïbles. Estem en uns procediments en els que també, com en tot, hi participarà la Guàrdia Civil, la Falange, hi haurà el criteri del capellà. Ell ho estudia tot, absolutament, pel dret i pel revés, com va el procés, la defensa, molt interessant els plecs de descàrrec. Jo crec que aquesta és una vessant que segurament ens hi hauríem de posar més, perquè defineix molt quina... Amb els plecs de descàrrec, per la gent diu, no, però és que això que són indults no és cert, perquè jo sempre he estat catòlic, i per tant, el valor del catolicisme, no. Jo era polític, jo només anava amb aquell local, que em deien, a mi que no em confonguin, jo no, enteneu? És a dir, els elements de descàrrec donen idea de alguns, evidentment, informació o assessorament tècnic, donen idea de quina és la cultura política que es vol assentar, que farà possible el suport social de la dictadura i la llarga de la dictadura. I aleshores, finalment, la resolució. És curiós, recordeu, 632, dels quals 40 dones,
i d'aquests 632, només 42 amb sanció, sigui de pèrdua de béns o sigui de multa. Per tant, si la finalitat era recaptatòria, 42 de 632 és no res, és un 7%. Per tant, hem de pensar que no era recaptatòria, sinó el que volien era socialitzar amb la por, marcar el preu de la derrota, pagar les culpes, articular una venjança. Seria, per tant, una modalitat més de l'antiga de guerra, no? Del botí de guerra dels guanyadors, fossin excaptius que van col·locar-se en els llocs on el personal, els ajuntaments, a la universitat, a les escoles, estaven a ser depurats i separats del servei, formaria part exactament del mateix part, perquè aconseguirien, òbviament, amb un preu molt, amb un cost molt per sota de valor real, finques, o finques urbanes, finques rústiques, que van ser. Això també va generar, evidentment, una solidaritat veïnal per tal de fer front a la situació de supervivència, la mateixa que veiem quan veiem les xarxes de suport, per exemple, jo això sí que ho he estudiat, vinculades a les dones que estan a la presó de les Oblates, no? L'any passat, a iniciativa del Jair Tolosana, que està per aquí, van fer un homenatge a la seva altra banda molt, molt creatiu, penso que molt interessant, i aquestes són les coses que hem d'anar fent. En definitiva, es tractava d'escarmentar les vençudes, si no ho estaven prou, perquè tenien família a l'exili o a la presó, a més anaven, i és molt colpidor veure els plecs de descàrrec de pagesos, no? Que diuen, si és que jo no en soc propietari, és la meva mare, però el meu pare és a la presó. Aquesta persona, òbviament, no tenia 25.000 pessetes i per això no participa del 7%. Però ja han aconseguit inocular amb la gent una altra demència, perquè, clar, aquest tribunal, em sembla que no es dissol fins a la liquidadora és el 66. A partir del fill entra a estudiar fins al 45, però contextualitza tot el tema, però vol dir que tota aquella gent ha viscut durant, tenint en compte que no estem en un règim de garantia, sinó d'arbitrarietat, amb la possibilitat que es reobri la causa, que replantegin els 25 i ho passin a 5 i, per tant, que tornin, que puguin quedar-se sense la casa on viuen, sense la vinya on treballen, enteneu el tema, no? Aleshores, realment és una modalitat complementària d'escarment dels vençuts. És això. Això és, per mi, la llei de responsabilitats públiques. Ara tenim la sort, i vull felicitar a l'Albert per haver fet aquesta tasca tan feixuga i tan feconda, d'haver treballat a la nostra comarca i saber la magnitud de la tragèdia, d'aquesta tragèdia de tenir estudis sobre la repressió clàssica. Ara sabem força més sobre l'abast d'aquesta venjança i d'aquesta... Fins i tot també d'aquelles conductes, no? Diuen que l'ésser humà, sota determinades condicions de pressió i temperatura, pot actuar de manera tal que mai podríem imaginar. I, evidentment, el règim va estimular les dinàmiques de relació i d'inculpació, no? I les persones van col·laborar en això, òbviament. El règim es va consolidar a Tarragona i a Tarragonès i a Catalunya, no només per les forces d'ocupació, sinó també pels franquistes catalans, que per salvar la pròpia pell o per millorar la posició relativa en aquella conjuntura no van tenir cap mena de mirament d'ordre ètic en inculpar les persones per uns fets que, per altra part, això es va fins al 34, és a dir, és una jurisdicció especial que no té cap mena de garantia retroactiva, no, etc. El que és, en general, el sistema judicial sota la dictadura. Per tant, acabo, perdoneu, sempre m'ha dat més el compte. Felicitats a l'Albert, agraïment a l'arxiu, al Jordi, per haver fet una altra, per haver fet aquesta activitat col·laborativa que hem engegat la desena edició d'aquesta commemoració, o d'aquesta reflexió crítica sobre una commemoració, i a tots vosaltres per haver vingut. Moltes gràcies. Thank you.
Barcelona. És per mi un gran honor estar avui aquí, a l'Arxiu Municipal, i presentar el llibre que he d'explicar, la Llei de Responsabilitats Polítiques al Tarragonès, en un marc tan adient i incomparable com poden ser els actes amb motiu del final de la Guerra Civil a Tarragona. Moltes gràcies al doctor Jordi Piquer per haver-nos convidat i per organitzar any rere any aquestes activitats vinculades al 15 de gener. Tarragona és una ciutat essencial a la meva formació com a persona, com a historiador. Fa 5 anys que cada dia hi vinc i l'he pogut conèixer des de diverses perspectives i sensibilitats. Això fa encara més especial per mi el dia d'avui. Voldria començar la meva intervenció agraint-vos l'assistència, el temps i l'interès pel llibre que estem presentant. Un llibre és sobretot per als seus lectors. Sense vosaltres, sense ells, res seria des del que fem tindria sentit. Segons lloc, expresso el meu agraïment a la doctora Montserrat Duc, catedràtica d'Història Contemporània de la Universitat Rovira i Virgili. Ella, a més d'impulsar la publicació d'aquesta monografia, ha volgut escriure en el cròleg i ha volgut presentar-lo, com és habitual a ella, de forma tan brillant. Gràcies per les teves paraules, consells i... No vull tampoc deixar de recordar l'excel·lent treball que ha fet Silva Editorial i el seu editor aquí present en l'edició de llibre. Menció especial, en aquest apartat d'agraïments, mereix el Sindicat Agrícola de Constantí, que per quarta edició, des de l'any 1981, publica o promou l'edició d'un llibre. És una entitat molt important de la vida social i cultural de Constantí. Sens dubte, sense els esforços de tots ells, avui no estaríem aquí. Dit això, m'agradaria fer algunes referències a la temàtica tractada a l'obra. Com és ben sabut, a mitjans de gener de 1939 entraren els nacionals als diversos municipis del Tarragonès. En pocs mesos, el desenllaç de la Guerra Civil a Catalunya i a Espanya havia esdevingut inevitable, donant el tret de sortida a una dictadura de 40 anys. Un dels elements més destacats, més característics de la formació, desenvolupament i consolidació del règim fou la repressió. Foren, com ha comentat la doctora Duc, molt i molt variats els mecanismes repressius. Un d'ells fou el derivat de la Llei de Responsabilitats Polítiques de 9 de febrer de 1939, objecte del present estudi. Què foren les responsabilitats polítiques? Doncs jo les he definit com un mecanisme de depuració política i ideològica del bloc ciutadà que va donar suport a la República o que no va prestar suficient adhesió al sollevament i que es va dur a terme, bàsicament, a través d'una repressió econòmica i que tingué uns efectes socials en el context d'una dictadura que va practicar la coerció com a sistema. Amb les responsabilitats polítiques, el règim de Franco va decidir penalitzar conductes polítiques del passat, haver estat afiliat a partits o sindicats prohibits, exercit càrrecs d'índole públic o, com citava la llei, cualesquiera otros actos encaminados a fomentar con eficacia la situación anárquica en que se encontraba España. Aquestes conductes polítiques, com he dit, les va voler penar bàsicament a partir de càrrecs financers, de càstigs financers. Entre ells podem destacar la confiscació preventiva de tots els béns del presumpte responsable amb la simple incoació d'un expedient, la fixació d'una pensió alimentària familiar, el nomenament d'un interventor mercantil per controlar els negocis particulars i, ja amb la visió de la sentència, si es queia, la possibilitat d'imposar sancions econòmiques que es referien al patrimoni. La retroactivitat de la norma fins l'octubre de 1934 ha portat que fos definida com una autèntica aberració jurídica, incomplint principis tan elementals com el que no hi ha pena sense llei perquè volia causar fets que eren anteriors a la seva promulgació. Tot i que la majoria dels procediments eren econòmics, la lògica repressiva va dirigir les actuacions, almenys des de la promulgació de la llei l'any 39 fins la reforma que succeí el 1942. Què ens referim a la lògica repressiva? Doncs la consecució d'un càstig col·lectiu, d'articular-los encausats fins a reduir-los a la més mínima insignificància, desmoralitzar-los a la defensa dels seus ideals democràtics i republicans, neutralitzar-los per a futures dissidències i generar una passivitat sumissa basada en la por i la intimidació. Són el que la professora Conchita Mir anomenà els efectes no comptables.
Les mateixes característiques dels encausats del Tarragonès que he estudiat en aquest llibre, penso, entenc, que sostenen aquesta tesi. Un total de 632 processats a tota la comarca, dels quals 123 no posseïen cap tipus de bé patrimonial i 250 assolien una valoració inferior a les 10.000 pessetes. A més, no podem oblidar que la repercussió de les responsabilitats polítiques també foren una potent arma de legitimació del règim. Quants més fossin els adversaris a batre i majors els seus crims, més estaria justificat el sollevament de 1936 i la política repressiva. Així, es va preferir la imposició de multes astronòmiques a la pèrdua total de béns. Al Tarragonès es denota la diferència percentual entre els encausats que hagueren de pagar una quantitat fixa, un 65,9%, i els que perderen la totalitat del patrimoni, només un 34,1%. Està clar que no importava si aquestes sentències s'acaben executant o no, ja que la finalitat era essencialment política. Les responsabilitats polítiques, si se'n permet l'expressió, es van construir a imatge i semblança del propi règim. No només per la composició paritària dels tribunals entre les diverses famílies de la dictadura, sinó perquè no foren un procediment monolític. Es van experimentar variacions relacionades amb la mateixa consecució dels objectius fixats. Això m'ha portat a definir diverses etapes que explicaré molt breument. Una primera que s'embarcaria entre el segon semestre de l'any 39 i el segon semestre de l'any 40 de màxima intensitat punitiva. La forma com va ser concebuda la llei amb gran quantitat de supòsits i amb una enunciació tan oberta que havia de permetre al govern regular-la segons criteris polítics, va portar a una incoació massiva d'expedients. Tot i tothom s'hi podia veure inclòs. Al Tarragonès, un 42,8% dels casos es van iniciar durant aquesta primera etapa. Tanmateix, aviat apareixen dificultats gairebé insalvables. El règim va fer una insuficient dotació de mitjans, tant econòmics com de personal, i es va trobar amb un seguit d'obstacles a l'hora d'instruir els expedients. Poca col·laboració dels particulars, el Tarragonès només representa un 3,3% del total, i les dificultats a l'hora que les autoritats locals, alcaldia, falange, etc., donessin les informacions pertinents. La segona etapa s'inclouria bàsicament durant l'any 1941 i estaria caracteritzada per el màxim bloqueig de la institució i de la jurisdicció especial. El ritme d'incoacions no es va aturar. El Tarragonès, durant el primer semestre de l'any 41, encara es van iniciar 133 expedients nous. Les dades de tot l'Estat, aportades pel professor Manuel Álvaro, assenyalen que entre setembre del 39 i setembre del 40 els tribunals de tot Espanya havien obert uns 38.000 expedients, dels quals només 13.000 havien arribat a la consecució d'una sentència. El maig de 1941 es va ordenar a tots els tribunals que donessin compte del nombre de procediments en curs. Les xifres són contundents. L'octubre de 1941 ja s'havien incoat 229.000 casos a tot l'Estat espanyol, del qual només un 29% comptaven amb sentència ferma. Tota la resta estaven encara en tràmit. Segons càlculs que s'han fet, es necessitarien 15 anys, amb aquest ritme que es portava, per liquidar totes les responsabilitats polítiques. Així doncs, a finals de 1941, el règim tenia clar que la situació de bloqueig era insostenible i que havia de reaccionar per donar resposta al que s'havia convertit en un problema de magnituds de dimensions majúscules. Fou el moment que es començà a treballar en una modificació substancial del text legislatiu que s'aprovaria el 19 de febrer de 1942 i que dona el tret de sortida al tercer període. La necessària reforma de 1942 va girar entorn de dues idees. Per una banda, sobreseure amb la màxima rapidesa tots els expedients en curs i, per l'altra, practicar una repressió més selectiva. Es va requerir un patrimoni mínim de 25.000 pessetes i es van reduir els supòsits d'incoacions. El desenvolupament de la Segona Guerra Mundial en aquest moment encara era favorable a les potències de l'eix. En conseqüència, entenc que s'ha de situar l'origen de la reforma a la conjuntura interna, la situació de col·lapse de l'administració judicial i la impossibilitat de tramitar totes les causes que s'havien obert. A partir de llavors sí que podem parlar que la lògica econòmica va tenir més rellevància. Només s'instruïen els casos en què hi hagués la certesa de que s'obtindria un lucre financer,
Ara bé, cal que ens plantegem fins a quin punt foren les circumstàncies les que motiven el canvi de paràmetres. És a dir, que davant l'impossibilitat de tramitar els sumaris que s'havien iniciat, es van anar directament a les classes benestants i se'ls va fer pagar a elles el seu suport al bàndol republicà. Finalment, per decret de 13 d'abril de 1945, es va suprimir la jurisdicció de responsabilitats polítiques. El règim ho justificava al·legant que ja s'havia complert amb tota la finalitat amb la que fou elaborada la llei. Malgrat tot, no s'havia produït cap incoació, cert? Perquè la reforma havia encarregat de dificultar-ho i eren pocs ja les persones que podien restar per endossar. Ara sí, un factor que s'ha de tenir en compte és el desenvolupament de la Segona Guerra Mundial, que havia fet un gir positiu pels aliats i ja es veia factible l'ensorrament de les potències de l'eix. El règim, conscient de les conseqüències de continuar prestant suport encobert a Alemanya i mostrar simpaties per l'eix, va decidir canviar l'estratègia i emmascarar el màxim possible el seu component feixista. Per tant, va adoptar un seguit de mesures de maquillatge, entre les quals podríem situar la derogació de la llei de responsabilitats polítiques. Tot i això, va restar una comissió liquidadora per resoldre els 42.000 assumptes a tot Espanya pendents i no va ser fins al 10 de novembre de 1966 en què es promulgaria un indult general i total. Bé, he intentat caracteritzar la llei de responsabilitats polítiques atenent la seva definició, objectius i desenvolupament en el temps. Ens queda definir ara la seva efectivitat real. Tot parteix d'una dada que, com ja ha comentat la professora Duc, considero que és essencial. De 632 expedientats al tarragonès, només 47, el 7,4%, va arribar a tenir una sentència condemnatòria. Ja hem dit que la màxima efectivitat de la llei es basava en els efectes no comptables i en la seva potencialitat. Però això no impedeix que ens qüestionem quins eren els objectius del règim a la creació de la llei. Únicament la potencialitat? Al meu entendre, no entenc que la dictadura elaborés un text legislatiu que permetia causar un nombre tan elevat de persones per conformar-se amb un grapat de condemnes i acabar sobreseint, acabar arxivant, la majoria dels litigis iniciats, com queda palès al tarragonès. La historiografia ha destacat el paper que vingué a complir la reforma de l'any 42 en els arxivaments massius. Amb tota raó indica que molts no haguessin tingut lloc si la modificació de la llei no hagués facilitat la base legal per fer-ho. Malgrat tot, al nostre entendre, això reforça la idea que les responsabilitats polítiques no van complir amb les expectatives que s'havien prefixat. La mateixa existència d'un canvi d'ampli calat tot just 2 anys després de la seva posada en funcionament i el síndrome de que quelcom no va anar com s'esperava. En el projecte salvífic dels franquistes, entre cometes, la majoria dels processats es podien veure inclosos a la definició d'enemic intern. El quint de la qüestió és que no van saber, o no van poder, perquè els objectius eren inassolibles, dotar-se d'una administració judicial capaç de portar a la pràctica les idees teòriques. La previsió que ells mateixos havien fet era de 250.000 sumaris a tot l'estat espanyol. Quan veien que el desig de penalitzar era superior a la capacitat de fer-ho, per pura necessitat, van adoptar la reforma. El 93,1% de sobreseïments d'estimaments de casos de la nostra recerca és l'exemple més clar de la incapacitat del nou estat per dotar-se d'una eina assequible al seu projecte. És per això que, a tall de conclusió, he escrit el llibre, m'agradaria llegir-ho, que si volem entendre les responsabilitats polítiques com a fet històric, hem de ser capaços de combinar els conceptes de voluntat i necessitat, encert i fracàs, canvi i permanència, càstig i legitimació, repressió econòmica i efectes no comptables. Sens dubte, aquesta llei és quelcom difícil d'interpretar, perquè la seva essència i el seu desenvolupament estan construïts sobre aparents i recurrents contradiccions, però la vida mateixa i la història no n'està exempta també es construeix sobre múltiples contradiccions. Moltes gràcies. Ja n'hi faig una.
la taxa de encausats per pobles. Em sembla recordar que Tarragona, òbviament, no? Abans jo deia pujar l'èmfasi en l'aspecte rural, però Tarragona s'emporta el 26% del total de la comarca, amb 166 casos, si no m'equivoco, entre les quals 8 dones. Però la diferència que hi ha entre Vilallonga, que és un poble que també té molta, que té molts, i posem tot a l'Albarra, o Vilaseca, que també té molts, Constantí, que també té molts, el mapa, no? Sembla que sigui més un fenomen del litoral, no? I has reflexionat sobre això? Sí, sí. Jo, segons la recerca que he fet, entenc que va ser la zona sud de la comarca on hi va haver més incidència que la part nord. De fet, en molts testimonis de l'alcaldia, de la falange, etc., molts informes que es van fer a la zona nord del Tarragonès intentaven ajudar a la mesura de les seves possibilitats els encausats. És a dir, complien amb l'obligació legal d'informar sobre les activitats que havien tingut abans, després, durant la Guerra Civil, però intentaven destacar elements positius. És a dir, és bon treballador, és catòlic, no ha donat mai cap problema, etc. Per tant, sí que es veu que la part sud de la comarca hi va haver una incidència molt més alta que la part nord. Sí, jo preguntava ara a tota la gent que se va allà al Pretori. Tenia res a veure amb aquesta aplicació de la llei de responsabilitat política? Hi havia gent que estava sotmesa a aquest o era només tenien polítics per posar allà a la llei? És molt possible, perquè una de les vies perquè es tingués un expedient era la revisió d'una sentència del Consell de Guerra. Per tant, aquelles persones que van estar a la presó, moltes, devien també ser encausades per responsabilitats polítiques. És aquesta idea d'encausar dues vegades pel mateix presumpte delicte. Per tant, era una de les vies d'entrada per la llei de responsabilitats polítiques. Tu preguntaves ara pel tema dels que estaven empresonats. Què fas? Però estaven també encausats persones que estaven a l'exili, que és una de les maneres de comptar el cost humà de la guerra des del punt de vista de l'exili. Hi ha persones mortes. Hi ha una criatura, també he vist a la relació. Vista criatura, no? Sí, hi ha a Vilallonga, no només una, sembla que no sabria de memòria dir el nombre, però a Vilallonga hi ha diversos menors d'edat de 2, 3, 5 anys. I està al punt de 16. Què va passar? Aquestes persones, juntament amb les seves famílies, els van exiliar. I al cap d'un temps, per la promesa del propi règim, de que qui no tingués les mans brutes de sang podia tornar, doncs van tornar juntament amb les seves mares. I es van presentar a l'Ajuntament de Vilallonga del Camp. I què va passar? Perquè o sigui, havien incautat les seves propietats. I què és el que se li va poder fer a l'Ajuntament? Doncs denunciar-los a tots. Vull dir, tots, tant mares i fills. I com la incoació d'un expedient era gairebé immediata a la denúncia, se'ls hi va obrir expedient. Què passava? Després se'ls hi demanava, després es va demanar una certificació al registre civil i al veure que tenien aquestes edats, lògicament va deixar l'expedient, que ni es va tancar ni es va deixar com un llimbe jurídic. Però sí, el llibre incorporo un d'aquests informes del registre civil de Vilallonga del Camp on si es veu que hi va haver nens encausats. Jo que trobo poc, han dit que hi havia 90, diguem-ne, condemnats, no? Aleshores no s'ha dit els morts d'aquests 40, perquè jo entenc, i sé que es vols dir, hi va haver 4, per tant, fora un 10%, suposant que els haguessin condemnat a tots a la pena de mort. Voldria aquesta reflexió sobre els 40 els afusellats, doncs, condemnats. Sí, hi ha una part de vist en el llibre, una part d'encausats que ja estaven morts en el moment que s'emetia la sentència. M've al cap un cas de Constantí, de l'últim alcalde republicà de Constantí, que es va haver d'exiliar, va acabar morint en el camp de concentració de Mauthausen, i la sentència del Tribunal de Responsabilitats Polítiques va ser posterior a la seva mort allà al camp de concentració. Per tant, això també dona a entendre una manera de fer que era
sense escrúpols gairebé. La incoació era gairebé automàtica, no hi havia requisit, no hi havia investigació prèvia. Hi havia una denúncia i es produïa una incoació, immediatament es produïa una incoació. Clar, què va passar? Perquè se van trobar un nombre tan gran d'expedients, aquí va ser el problema quan es va col·lapsar la jurisdicció. La jurisdicció especial va haver tots els problemes que és veritat de la reforma, etc. Per posar-nos a comparar, no? La repressió a l'Espanya va ser bestial. Suposo que jo soc més gran. El meu avi és un de Córdoba, de la Caminha de Córdoba. El meu avi, que l'he investigat ara, el meu avi, com altres, van quedar, no eren els morts, no van fer res, la guerra civil, però altres van agitar. Van prendre la casa de la Guàrdia Civil, van fer repressió també en la revolució de la guerra civil contra els senyoritos, tot això, però es van anar els dures i van quedar els bons. Però els bons van ser molt innocents, perquè va arribar la cavalleria d'aquí, podria haver tota aquesta gent, es van agafar les plaques, o sigui, els van aplegar les places dels joves, se'ls van portar al cementiri i els van fusillar, sense llibici ni res. Ja, encara no tinc la reflexió. Però volia explicar aquesta cosa personal. Això també va passar a Catalunya, aquí a Torrecones concretament, això d'una denúncia ràpida i vinga cap a la fusilla. Què va passar o va haver més, una mica més de control? Tampoc, no? Això està relacionat. Això està relacionat amb el mapa, amb la victòria dels colpistes. Sí. Per tant, el mateix ritme de la victòria dels colpistes i l'avenç de l'ocupació franquista del territori, el règim es va institucionalitzant. I aleshores a Catalunya hi ha menys repressió espontània perquè el sistema, malgrat tots els defectes que... tot el que hem vist arran de la llei de les responsabilitats polítiques, està institucionalitzat. El Serrano Sunya, que després per germanòfil va acabar sortint el cunyadíssimo del cercle de Franco, havia posat intel·ligència i enginyeria política al servei de l'organització del nou estat. No? Per tant, quan els llocs on triomfa el cop de seguida, la repressió és molt més alta quantitativament parlant, més espontània, és el tema dels morts a les tàpies, de les cunetes, etc. En el cas de Catalunya, i això per exemple és un tema diferencial que parlem sovint quan parlem de tot el tema del tractament de les fosses, aquí trobaríem soldats de qualsevol lloc. No serien fosses on majoritàriament hi hagués, que també hi pot haver, però no serien fosses on majoritàriament hi hagués els represaliats. Tenim comptats a Tarragona, 600, quants, Julià? 700, ja passem de 700. Ara ja passem de 700. Però aquesta taxa seria molt diferent del territori on, diguem... A Catalunya el que es dona és una paradoxa, que segurament per això, i jo cada vegada veig més clar que per això, és una memòria traumàtica i complexa. No? Hi ha una xifra superior de pèrdua de vides humanes per la violència a la rereguarda, entre el 36 i el 38, sobretot el 36. 8.000 escaig. Respecte de la mort, de la violència amb acabament de la vida humana, per part dels feministes, que són 3.580. De la vegada no l'he entès. Sí, 8.000. 8.000 imputables a la violència a la revolucionària, és que no li vull dir revolucionària, però bé, les revolucions tenen sang. 8.000 a la revolucionària versus 3.500 a la violència en resultat de mort, de fusillaments, de la franquista. Un tema important també és que a Catalunya el gran percentatge de la repressió és un cop la guerra ja s'ha acabat. En canvi, tota la repressió a Andalusia i altres zones de l'estat espanyol, el fet de deixar un reguitzell de sang per tot arreu, el que feia també és que jo assegurava la rereguarda i anaven avançant les columnes. No? La columna de la mort aquesta que va de Sevilla fins a Madrid, doncs no vulgui saber tot el que va fer a Badajoz, a Córdoba, a tot arreu on va passar. Va
limitada. Si no va passar cap a bé aquí, no va fer-ho, crec que no. Hi ha bàsicament dos tipus de repressió. Una que és més irregular, que es produeix durant la guerra, in situ, sense judici, sense cap tipus de garantia legal, i un cop el règim s'institucionalitza, doncs ja és més regular, amb uns procediments que menys, mínimament, menys hi havia una llei, etc. Almenys es portava de judici, sí, en molts casos no, però vull dir, hi ha tots aquests dos tipus de repressió, el més irregular, i la, que està vinculada a la guerra civil, i la regular ja, un cop el règim ja triomfa. Molt bé, doncs, si us sembla, moltes gràcies per la vostra assistència. I he llegit el llibre i anar reconeguent persones conegudes o etcètera. I continuar fent recerca, eh? No sé com anar. Gràcies.